No, però m'estava llegint un poc la introducció de la teua tesi i, bueno, en general, com el gran tema és que tu treballes a intentar millorar la medicina regenerativa, no? De totes les aplicacions que intentar millorar això. I, bueno, això se deu, bàsicament, a que la nostra biologia, en el sentit de la regeneració, és tendint un poc pobra. Sí. Volia que explicaràs un poc com funciona, quins mecanismes de regeneració tenim en el cos humà. I si pots posar algun exemple de regeneració que n'hi hagi en altres organismes biològics que siguin com curiosos o que siguin molt millors, bàsicament, que els nostres. Sí, bueno, així com a norma general, com més complex és un organisme, complex em refereixo a més teixits diferents, més tipus de cèl·lules diferents, bueno, nosaltres, diguem, som molt complexos, però això és a costa de que costa molt més regenerar, el famós exemple de que les neurones no regeneren, tot això. Nosaltres regenerem bastant bé la pell, en general. El fetge, tinc entès que també prou bé, però altres òrgans molt justets. I la pell, quan la ferida és prou gran o prou profunda o hi ha alguna altra malaltia de base, tipus diabetis, algun altre factor de risc, pot costar molt de regenerar. I també hi ha molts riscos, si hi ha una infecció, tot això alenteix. Hi ha una sèrie de circumstàncies, tu normalment et fas un tall aquí a la mà i et cura bé, no hi ha problema. Però si tens algun altre factor de risc o aquest tall és massa gran, et pot costar, donant l'oportunitat a això que he dit, que s'infecti, ta, ta, ta. I després hi ha algunes altres zones molt concretes, com és la còrnea, en la qual no et pots prendre aquest risc. Vull dir, una ferida a la còrnea ha de cicatritzar bé sí o sí, perquè si no et quedarà una ferida i pot ser que no hi vegis bé, que se't creï una opacitat. Llavors, lligant amb la pregunta, els animals molt més simples, la planària és l'exemple més famós, la sargantana que li talles la cua i li torna a créixer, nosaltres no som així. I és una mica també perquè els processos són més lents i també per aquest elevat grau de complexitat que tenim. Les plantes també. Les plantes. Ojo. És veritat, li talles una fulla i torna a créixer. Pues no, de moment no, no som així. I també, aquí també juga un paper molt important, l'envelliment. Els animals moren comparativament molt abans que nosaltres, llavors no arriben a estats on la regeneració baixa tant com les persones, clar, per dir-ho així.